Ara me'n dono compte de que estem recordant coses de fa 64 anys. És difícil de recordar moltes coses. Ara hi ha unes que et queden marcades. Jo, per exemple, me'n recordo de Doña Anita, que anava a l'escola on era abans l'antic cine, el cine de baix. Allà on vosaltres teniu la del vi, sí, i la de joves. I que aleshores me'n recordo, això perfectament, de que els dilluns al dematí traiem els bancs del cine i entràvem els pupitres que estaven com en un saló verd. Efectivament, els teníem allà fora al pati. Allà fora al pati. Sí, sí. I col·locàvem. I que el dilluns era el dia poder que s'estava allargant una miqueta més que l'Antonet perquè allò encara conservava el fum i l'escalfor dels que la sala de ball. Aleshores em recordo també que en aquesta escola devíem ser 80 o 90 nanos, nens i nenes barrejats de totes les edats. I una cosa que m'ha quedat molt gravada és que quan se sentien sirenes o les paves que venien o les canonades, aleshores, Doña Anita, per distreure'ns, perquè nosaltres estàvem assustats, érem uns nanos assustats per la guerra i el que estava passant, aleshores, Doña Anita ens feia cantar, ens feia posant rotllades a la llei, cantant per distreure'ns. Me'n recordo la cançó aquella, oh, bandera catalana... No sé si vosaltres en recordeu d'alguna cosa. D'això sí que ella aguantava molt el timó quan hi havia els bombardejos, em recordo això. Em recordo que aguantava molt dirigent, perquè els nanos no estàvem esperuts una mica. Jo el que recordo que quan venien els avions a bombardejar amb el soroll, ja coneixíem si eren paves o fins a l'avion. Aquest ve carregat, quan ve a descarregar. I el que recordo és que ens feien posar un llàpid a la boca a l'explosió de l'exacte. Sí, sí, sí. Això sí que ho recordo. Perquè deien que si no se't podia rebre. Però no se movien del col·legi. I també il·luminava la situació. Me'n recordo que ens feien pujar a l'escenari, que hi havia com un escenari, com això d'aquí que estem, i ens feien cantar aquesta cançó que el rei es vol casar i que hi ha 10 noies per pujar. Que diu, no és Agneta, no és Plaudina, no és Maria, ni és Mercè, ni és l'Airós o Montserrat, ni és la xica Trinitat, ni és la Tarazona i el cas de la Barcelona. I tots els infants que eren per allà, doncs ballaven més o menys agafats de la mà i ens feien cantar aquesta cançó. Sí, sí. No sé tu si... Home, jo recordo que li matava els pollets en el seu llibre, que anaria al col·legi, allà al cafè de baix igual, va portar a l'Ardèvol, que dèiem abans, al barri de la Llutiana, que entrava el galliner i els pollets es movien allà i jo veia el cafè i això, i era tan petitet que, escolta, jo recordo molt petit. I després, recordo molta més cosa quan, amb la guerra que fèiem, com a escola nova unificada, que va haver-hi nois i noies que anàvem a Can Riera, nois i noies, i hi havia les noies posades dalt de la tarima, i entre elles hi havia la Mercè Rabassa, hi havia aquesta, la Roseta de Can... La Maria Giro, i d'altres noies que... I el Didi també té l'orella que podia cridar-los, que en serien entre tots. Però clar, no portem res preparat. Però vaja, vull dir, recordo aquests fets molt marcats de quan era molt gran, molt petit, de part d'una de llavors. I després ja, quan vam anar a escoles i no arribava. I el record de la Doñanita, doncs és un record que jo crec que Tiana, molta gent de la nostra època, li hem d'agrair perquè era tant ella, sobretot a mi ella, com el seu marit, per Antoni, Antonio de l'Ibarci, que també vam anar, clar, i doncs van ser per Tiana una gent que per mi va anar a entregar-se aquest matrimoni molt bé, molt bé, molt bé, una gent de família, que era una família de Tiana més, no eren els mestres. I jo el que recordo també, perdona que t'any, que també feien escola als vespres. Així ja no sé. Els vespres, que te'n recordaràs tu, que anàvem a la plaça a jugar quan tots sortien de l'escola. Jo me'n recordo una cançó, Escola Nova Unificada i vol dir la revolució. Avui sempre em assegura de la cultura i la llavor.